Gràcies a tothom per haver vingut i especialment a Nacho Sorolla per haver acceptat la nostra invitació de participar en aquest seminari. Crec que la majoria de vosaltres ja coneixeu a Nacho, però farem la presentació habitual. Nacho és sociòleg, professor associat de Sociologia a la Universitat Rovira i Virgili, a més de professor, diguem, col·laborador en altres institucions com la UOC, la Universitat Oberta de Catalunya o la Universitat de Perpinyà, i també tècnic de la xarxa CRUSCAT de l'Institut d'Estudis Catalans i investigador del CUSC, del centre que organitza aquests seminaris. Va fer la Universitat de Barcelona l'any 2016 en una anàlisi del procés de substitució lingüística o dels usos lingüístics dels preadolescents de la franja a partir de l'anàlisi de xarxes, d'una perspectiva metodològica concreta. És també expert en demolingüística i ha participat en nombroses explotacions de diferents enquestes d'usos lingüístics als territoris. I avui ens presenta una línia de recerca que sabem que fa temps que està intentant impulsar, i avui ens presenta alguns elements d'aquesta nova via de recerca. Per tant, Nacho, et dono la paraula. Endavant. Bé, moltes gràcies, Abelí, i moltes gràcies al CUSC per oferir aquesta possibilitat de compartir una mica la recerca i en els termes que vull fer, que és presentar recerca que estic desenvolupant i que m'interessa més la part dels comentaris i de la interacció, de l'intercanvi d'informació que no allò que us presentaré. És a dir, el que us presento no són conclusions, no són resultats, sinó que és tot un procés que estic portant per aplicar una mica el que proposava el títol. És a dir, el títol, quan me'l van demanar des del curs que ja fa mesos, vaig pensar que era una cosa interessant i continuo pensant que és molt interessant. Anàlisi quantitativa de text aplicada a l'anàlisi de xarxes socials. Deixeu-me compartir la pantalla. Suposo que no hi haurà cap problema per compartir-la. Vale, en principi hauríeu de veure, no ara mateix, però d'aquí un moment, hauríeu de veure la presentació completa. A mi també se m'està... Ja l'estem veient, eh? Vale, perfecte. I suposo que ara la veureu ampliada en un moment. En l'anàlisi que els que me coneixeu ja ho sabeu i els que no em coneixeu us ho explico breument. En l'anàlisi que he anat fent fins ara, bàsicament he jugat amb dues coses rellevants que han estat, sobretot, l'anàlisi quantitativa, per tant, macroanàlisi, i l'anàlisi de xarxes, és a dir, centrada en les interaccions, en entendre quin impacte tenen les interaccions en els comportaments, en aquest cas, sociolingüístics. Jo vinc de la sociologia, per tant, si algú em parla de coses més relacionades amb l'anàlisi de text, que tinc en compte que sóc sociòleg i, per tant, tinc des d'aquest punt de vista, o li poso aquest punt de vista. Però feia temps i de fet, repassant la presentació anterior que vaig fer als seminaris del CUSC, ja parlava de coses d'anàlisi semàntica i de com estava desenvolupant aquesta anàlisi. No vaig fer una entrada molt específica a aquesta qüestió, però ja hi estava treballant. He continuat treballant i, de fet, una de les primeres coses que us presentaré serà un dels objectius que tenia, que era buscar la forma de tenir formació, és a dir, de poder-me autoformar, bàsicament, però tenir diners, finançament, per a poder desenvolupar aquest aprenentatge de l'anàlisi de la llengua en termes de l'anàlisi del text. Per tant, una mica el que intento és lligar aquestes anàlisis que he fet, macroanàlisi quantitativa, anàlisi de xarxes amb les interaccions, afegir la part de l'anàlisi del text. Us parlaré de cinc coses que he anat fent. Algunes són més rellevants, algunes són menys, però crec que cadascuna d'elles m'ha ajudat a una mica a veure problemàtiques que em trobo a l'hora d'analitzar en aquests termes el que estic analitzant i, per tant, crec que el més important és què n'estic traient i quins problemes m'estic trobant i, sobretot, poder interaccionar amb vosaltres
per tenir noves idees i noves formes de resoldre aquestes qüestions o nous propòsits d'anàlisi. Us parlaré d'un projecte que estem desenvolupant que està relacionat amb l'obra de Rodoreda, un altre projecte que és de tipus qualitatiu per analitzar els neoparlants d'aragonès, un altre projecte que és sobre llenguatge i ocupacions, més sociològic, un altre que és una anàlisi que vaig fer a un grup de WhatsApp i veure quins resultats podia treure d'anàlisi de text a un grup de WhatsApp. I finalment, una mica l'objectiu final de tot aquest recorregut, que era poder analitzar les dades de Twitter i, per tant, grans dades quantitatives o grans dades massives en termes d'anàlisi de text i d'interaccions entre persones. Primer us volia mencionar algunes de les publicacions que per mi han sigut molt ajut a l'hora de desenvolupar l'autoformació que he fet. És a dir, no he fet cap curs sobre aquesta qüestió, sinó el que he fet és anar llegint coses, anar buscant codi, manuals que m'ajudaren a pensar i a desenvolupar aquelles idees. I, per tant, m'he fet servir de publicacions com aquesta que veieu a la pantalla, que és de Jokers, que és macroanàlisi. I macroanàlisi ho fa en termes d'anàlisi macroquantitativa aplicada a la literatura. És a dir, ja ho especifica aquí, anàlisi de mètodes digitals aplicats a la història de la literatura. Alguna de les dades o alguns dels resultats d'aquest llibre us l'exposaré perquè per mi va ser molt rellevant. Us poso dues publicacions més, una que és també de Jokers amb una altra persona que és dedicat a intentar entendre per què hi ha llibres que són bestsellers i n'hi ha uns altres que no, intentar fer-ho a partir d'anàlisi quantitativa. Crec que els resultats són més dubtosos, però crec que és rellevant allò que planteja. O un altre, com el llibre de Blatt, que és molt més matemàtic, entre cometes, però de totes formes són tres llibres que estan dedicats a la divulgació. Per tant, estan molt en termes de literatura i divulgació d'aquesta anàlisi quantitativa de la literatura. Una de les publicacions que he dit han estat les que van dirigides sobretot a la metodologia o a les tècniques d'anàlisi. Una de les autores que m'ha ajudat bastant és la Dawn Nguyen, que ella és neerlandesa i té un article no molt llarg, un article que es diu Computational Sociolinguistics, en què fa com una revisió amb altres persones de la recerca sociolingüística computacional, és a dir, l'anàlisi quantitativa de text en termes sociolingüístics, i crec que és molt rellevant, com també ho va ser la segona publicació que hi ha, que és la tesi doctoral, on té aplicacions molt més directes d'aquestes qüestions o altres coses que ha fet posteriorment. També m'han ajudat articles com el de Joan Miquel Bert, que és de l'Autònoma, de sociologia, està especialitzat en tècniques d'anàlisi i té un capítol a un llibre que també és molt rellevant, Anàlisi sociològica del discurs, publicat per la Universitat de València, en què el llibre també em serveix per veure el joc entre l'anàlisi més qualitativa i més quantitativa. De fet, Joan Miquel Bert és bastant, en aquest aspecte de l'anàlisi de text, és bastant oposat a utilitzar tècniques quantitatives. Ell ho fa amb l'anàlisi de relacions entre conceptes, però crec que és rellevant aquesta visió que proposa. Finalment, un llibre que també em va ser molt útil en termes de tècniques, seria el típic curs que pots fer per aprendre tècniques, doncs aquest llibre, que és accessible en obert, de la Sils, crec que es pronuncia. Ella és una investigadora, juntament amb Robinson, que desenvolupen sobretot llenguatge de programació R, però fan molts cursets, fan molts vídeos per explicar com fer anàlisis i donen idees de com fer aquestes anàlisis. I aquest manual em va ser molt útil per a fer el que ara després us explicarem. Altres coses que crec que són rellevants són publicacions com, per exemple, aquest de la Carme Bach i del Joan Costa sobre anàlisi de converses en WhatsApp, anàlisis com, per exemple, aquests que es van dirigits a l'acomodació comunicativa aplicada a mitjans socials, el que en aquest cas crec que és a Twitter, o altres anàlisis que s'apliquen a, per exemple, coses rellevants com el cinema, què passa a les pel·lícules i quina rellevància té el text relacionat amb les interaccions que hi ha a una pel·lícula, per exemple. Aquesta seria una mica la bibliografia que jo vaig utilitzar, que he utilitzat a l'hora de desenvolupar l'anàlisi.
I les tècniques que he utilitzat, si voleu després a la part més de preguntes podem comentar-ho, però bàsicament el que he fet és utilitzar o he desenvolupat a partir de l'anàlisi AR, és a dir, en lloc d'utilitzar SPSS o AtlasT, que s'utilitzen en diferents metodologies diferents, he utilitzat l'R, que és un llenguatge de programació en estadística, bàsicament a partir d'un programa que és el que aplica aquest llenguatge, que és l'RStudio, que ho fa una mica més fàcil, ho fa molt més humà, i aplicant sobretot un dels paquets que es pot baixar, que és TDText, i que facilita aquest procés d'aplicació de l'anàlisi de text en termes quantitatius. Quins són els avantatges d'utilitzar R? És a dir, per què utilitzo R per a fer aquesta anàlisi? És molt flexible, és a dir, és un llenguatge de programació que és obert, que qualsevol pot fer un programa o un paquet i compartir-lo amb la resta de comunitat i, per tant, és molt fàcilment adaptable a diferents necessitats. Per tant, no és com l'SPSS, per exemple, que només pots fer anàlisi molt determinat o molt dirigit a l'anàlisi quantitativa en què tot està codificat en números, etcètera, sinó que aquí pots jugar a combinar anàlisi quantitativa de CPSS, anàlisi de text, convertir textos en números automàticament, per dir alguna cosa, combinar-ho amb l'anàlisi de xarxes o combinar-ho, per exemple, també amb l'anàlisi qualitativa, que també hi ha alguns desenvolupaments, no molt avançats, però també els hi ha. També un avantatge és que utilitze, que tens molt accessibles molt de codi, és a dir, vull fer una anàlisi de text, el que faig jo habitualment és anar al manual, per exemple, que us posava abans d'anàlisi de text aplicat a l'R, veure què és el que fan ells amb uns textos determinats i després l'únic que has de fer és copiar aquell codi, enganxar-lo al teu RStudio, canviar-li el text d'origen que vols analitzar, canviar algunes de les variables o canviar algunes coses, entendre què és el que hi ha allà, però canviar una mica el codi que hi ha i replicar-lo a les teves dades o aplicar-lo també, replicar-lo i adaptar-lo a les teves dades. Per tant, això són els grans avantatges. Quin és el gran inconvenient d'aquest tipus de llenguatge? La corba d'aprenentatge, és a dir, els primers passos per aprendre el codi, és a dir, per entendre el llenguatge que s'utilitza, que simplificant seria com el codi que s'utilitza en SPSS, la sintaxi, en què tenim el codi al darrere i que de vegades hi ha gent que treballa amb aquesta sintaxi, doncs R funciona de la mateixa manera i, per tant, necessites una corba d'aprenentatge per començar a aplicar aquest llenguatge i veure les utilitats, entendre què vol dir un parèntesi, entendre què vol dir una coma, entendre com funciona aquest llenguatge determinat. Val. Una de les anàlisis, no us ho estic presentant en termes cronològics tal com ho he anat seguint, sinó us ho presentaré d'una manera que sigui bàsicament fàcil d'entendre el procés que he seguit. De fet, aquest que us presento primer, que és Rodoreda, és l'últim pas que hem fet perquè va ser el passat Sant Jordi, ens van concedir amb la Vanessa Palomo, vam presentar una sol·licitud d'ajut mitjançant la Fundació Mercè Rodoreda i ens van concedir aquest projecte que és les paraules preferents, les obres narratives de Mercè Rodoreda. L'objectiu que tenia jo inicialment, quan vaig posar contacte de forma diversa i crec que va ser la Carme Bach i el Llorenç Comajoan que ens van posar en contacte amb la Vanessa Palomo, el meu objectiu era bàsicament buscar finançament per fer un projecte d'alguna cosa que pogués controlar per poder aprendre a aplicar aquestes tècniques i després exportar-les a altres camps. És el projecte més literari, per tant, el menys relacionat amb la sociolingüística, però pensava que era rellevant d'explicar-vos què és el que volem fer amb aquesta anàlisi, encara que sigui molt breument. La idea és entendre que són les paraules que té preferència Mercè Rodoreda, és a dir, Mercè Rodoreda utilitza algunes paraules més que altres i, per exemple, podem caracteritzar quines són aquestes paraules característiques de cadascuna de les obres o en conjunt de totes les obres de la Mercè Rodoreda veure quines són les que la caracteritzen en relació o en confrontació o en oposició a la d'altres autors de la mateixa època, per exemple, o veure si el seu llenguatge és molt més propi de una dona o té algunes característiques com a autora femenina en contraposició als autors masculins.
I al final és entrar a l'anàlisi més del coneixement del lèxic, de la semàntica i de l'estil. D'alguna forma, parlar de l'idiolecte, d'aquelles paraules que caracteritzen la forma de parlar d'algú, i són, parlem en termes de paraules, però també moltes vegades de les paraules menys rellevants del llenguatge. Alguna cosa després us comentaré d'aquestes qüestions. I també veure com es relacionen les paraules entre si, és a dir, quan apareix la paraula somni, amb quines paraules es relaciona. Per això el que utilitzarem serà dos corpus diferents, un és el de les obres narratives de Mercè Rodoreda i l'altre serà el grup de control, entre cometes, que seran la resta d'obres de la narrativa dels anys 30 a l'any 2008, que ho farem mitjançant la sessió que vam aconseguir després d'intentar aconseguir l'accés a aquest corpus, del corpus textual informatitzat de la llengua catalana. I, per tant, el que d'alguna forma farem és comparar aquests dos corpus, el d'una autora amb el d'altres autors de narrativa, per veure quines són aquestes paraules característiques de l'autora i altres coses que voldrem veure després. Una de les tècniques que utilitzarem, i veureu que aniré parlant d'aquesta tècnica, és la del terme, ara no recordo les sigles, però bàsicament el que fa és comparar en quina freqüència apareixen un terme, term frequency, en quina freqüència apareixen les paraules en un cas, en un autor, per exemple, en comparació a les vegades que apareix en altres autors. És a dir, si només analitzem quina és la paraula més usada per un autor, habitualment la paraula més usada per un autor és la mateixa que per a la resta dels autors, l'article, per exemple. Però si comparem en quina freqüència apareix en un autor una paraula i si a la resta dels autors no apareix aquesta paraula o apareix molt poc, aquesta tècnica, aquest índex ens ajuda a determinar aquestes paraules més freqüents. Una de les qüestions que creiem que és molt rellevant i que d'alguna forma el projecte que l'hem presentat en aquesta direcció és de fer una anàlisi quantitativa, però sempre tenim molt present la necessitat i la importància del marc teòric sota el que es desenvolupa. És a dir, què és el que estem intentant respondre i quines són les hipòtesis que intentem d'alguna forma entendre o donar resposta. Us poso alguns exemples de coses que vam anar trobant quan plantejàvem el projecte i que, evidentment, anirem una mica més enllà, però la idea és, per exemple, alguns autors que han fet anàlisis quantitatives anteriors comparaven a l'OPA, aquesta obra que té dues versions, i la comparen i diu s'ha incrementat a la segona versió que es va fer que l'autora va fer d'aquesta obra, s'han incrementat els noms i han decrescut el nombre d'adverbis o la proporció d'adverbis. El que volem comprovar és si això és una tendència general de l'autora o només es ocorre en aquestes dues obres. Una mica la resposta ja la imaginem, però són preguntes o afirmacions que apareixen i el que volem anar és una mica més enllà. Rodoreda inventa paraules, diu un altre autor que ha estudiat a l'escriptora. Doncs el que farem és intentar veure si aquestes paraules inventades són reals o no i intentar fer un inventari d'aquestes paraules inventades. Quan vam plantejar el projecte hem intentat ser molt cautelosos a l'hora de plantejar els objectius. És a dir, no hem anat al màxim que pensem que podem arribar, sinó hem intentat fer el mínim del que creiem que podrem arribar i després, evidentment, intentarem arribar a anàlisis molt més complexes i que juguin molt més amb tota la part de l'anàlisi teòrica, però és amb el que estem ara treballant. Aquesta era la primera part que us volia presentar. Deixeu-me veure. La segona part o la segona cosa que he anat aplicant aquesta anàlisi de textos, una mica en forma d'aficionat i de veure què és el que podia treure amb altres projectes que tenia, veure què podia aplicar amb aquesta anàlisi quantitativa de grans volums de text. Aquest no és un cas d'un gran volum de text perquè són només poques entrevistes, però bàsicament és un estudi que vam fer o que hem desenvolupat. De fet, és un article que tenim en revisió, aviam si tenim sort, amb el Xavier Gimeno, de la Universitat de Saragossa, sobre neoparlants d'aragonès en zones urbanes. Tenim 12 entrevistes explotades en l'anàlisi qualitativa i tenim aquest article que bàsicament el que intenta veure és els discursos que desenvolupen aquests neoparlants d'aragonès en zones urbanes. I el que vaig fer va ser veure com aquesta anàlisi qualitativa, bàsicament el vam desenvolupar a partir d'Atlas TIC, que dona una mica de suport a llegir aquestes entrevistes transcrites i anava buscant les idees principals de cadascú dels entrevistats. Doncs una mica el que vaig fer va ser buscar aquest suport quantitatiu
a les anàlisis. Seré molt breu amb aquestes qüestions, amb algunes coses passaré molt per damunt. Tenim les paraules més comuns dintre de les entrevistes, la major part són articles, etc. Paraules stop words, que se'ls sol dir, paraules buides, paraules que no tenen sentit. Quan excloem aquestes paraules, i un dels problemes que tenim per excloure aquestes paraules, és, per exemple, que en aragonès no tenim un cos, un diccionari que ens digui quines són les paraules buides. Ho tenim en anglès, ho tenim en castellà, ho tenim en català. De fet, en català crec que hi ha diverses, diferents cossos de paraules buides, però no ho tenia en aragonès. Per tant, ja es fa difícil de primeres trobar aquest tipus d'informació per aplicar anàlisi quantitativa. Després tenim aquestes paraules més habituals en les entrevistes i podem fer el mateix, les paraules més habituals, per cadascú dels entrevistats. Aquí us he esborrat, estan anonimitzant totes aquestes dades per mostrar-vos-les, però quan apareguin aquestes barres grises o algun quadrat gris és que s'està anonimitzant la persona, però aquí tenim una entrevista, aquí tenim una altra entrevista, cada color és una entrevista diferent i ens apareixen paraules que aquelles persones utilitzen més sovint a les respostes de la seva entrevista qualitativa. Si fem això, veiem que la paraula més habitual de tots els entrevistes és aragonès, perquè l'entrevista és sobre l'aragonès, però si busquem les paraules característiques de cadascun d'ells, és a dir, la que ells més utilitzen o les que més ells utilitzen en oposició a les que no utilitzen els altres, doncs el que tenim són resultats com aquests en què veiem una mica les característiques de cadascú dels entrevistats. Alguns parlen més de música perquè són músics, alguns altres parlen més de la zona geogràfica on viuen perquè són els únics d'aquella zona. Hi ha informacions que ens poden ser rellevants per complementar l'anàlisi qualitativa. De fet, una de les coses que vaig intentar veure va ser la relació entre paraules, és a dir, quan apareix una paraula, quina és l'altra paraula que s'associa, i això, evidentment, podria anar una mica més enllà, aquesta anàlisi, però, per exemple, apareixen idees de que quan apareix identitat apareix també nacional, en bona part perquè també hi ha una pregunta al qüestionari que és, o a les entrevistes que és sobre aquesta qüestió. Però us podrien ajudar una mica a veure coses que no podem trobar a partir de l'anàlisi qualitativa o de la lectura general dels textos. Ens poden ajudar a fer preguntes i mirar si podem combinar quantitatiu i qualitatiu per respondre. Una altra cosa que va ser rellevant i per mi va ser molt explicativa va ser que aquelles intuïcions de si un parlant és molt fluid o poc fluid en aragonès, recordem que són neoparlants d'aragonès en zona urbana i, per tant, hi ha molta diversitat de competència lingüística. Una de les coses que em va ajudar va ser que aquesta anàlisi de quantes paraules hi havia cadascuna de les respostes que feien a l'entrevista combinat amb quantes paraules úniques utilitzaven, m'ajudava una mica a parlar de la diversitat lèxica de cadascú dels entrevistats i de si feien respostes molt llargues o molt curtes. D'alguna forma, les dues coses ens ajudaven a parlar dels entrevistats amb més competència i els entrevistats amb menys competència amb una dada quantitativa i relativament objectiva o, si més no, que ens pot ajudar a configurar aquesta competència lingüística en una entrevista qualitativa. Problemes que ens hem trobat en aquestes anàlisis, bàsicament, això, els avantatges de les competències lingüístiques, podem mesurar o la relació entre conceptes, però les problemàtiques són, d'una banda, que no tenim recursos en llengües molt minoritzades, com és el cas de l'aragonès, i que també hi ha problemàtiques associades amb la grafia que s'utilitza. És a dir, l'aragonès té una lluita de grafies i, per tant, a l'hora del lèxic que s'utilitza, a l'hora de les grafies, si analitzem textos escrits, ens pot dificultar el fet de que una mateixa paraula s'escriu de dues formes diferents, i, per tant, hem de buscar formes per a superar aquesta diversitat de formes d'escriure una paraula. Un altre projecte en el que vaig aplicar, i en aquest és un dels que més enllà he anat en l'aplicació de l'anàlisi lèxica. Aquest és un projecte que és Llenguatge i Ocupacions, és un projecte que hem desenvolupat a la Rovira i Virgili, juntament amb l'Amado Alarcón i l'Antoni Vidal, que són els IPs del projecte, i aquí teniu el llibre, que és recent, del 2021, Ocupaciones y Lenguaje. És un llibre que va a intentar entendre quina és la relació del llenguatge amb les ocupacions i el món laboral. Una de les anàlisis que vam desenvolupar va ser aquest, que és el capítol, apartat de fet 6.4, en què us mostraré alguns resultats. Aquest 6.4 d'anàlisi semàntica de les definicions de les ocupacions.
Bàsicament el que fem és, a partir de bases de dades, en aquest cas és nord-americana, l'ONET, en què hi ha com a una fitxa, diguem, de 900 ocupacions i es defineix, entre altres coses, es defineix de què va aquella ocupació. Per exemple, si busquem sociòleg, ens diu el sociòleg s'ocupa d'estudiar la societat i també els contextos culturals diferenciats i oposar-los, és a dir, ens defineix aquestes ocupacions i no ho fa amb sociòlegs, sinó que ho fa amb 900 ocupacions, que són les de tot el mercat laboral, en aquest cas nord-americà, i també tenim dades de, a nivell internacional de les mateixes dades. Doncs a partir d'aquestes dades, el que vam fer va ser una primera anàlisi molt dirigida a l'anàlisi de text, que buscàvem les paraules més comuns que apareixien en aquestes, definicions de les ocupacions, i aquestes ocupacions de vegades van lligades, per exemple, amb diferents competències, amb les 9 competències que habitualment s'utilitzen per parlar de, en el marc europeu, la competència lingüística, la competència en alfabetització, en STEM, és a dir, en ciències, digital, en personal, competència personal, cívica, d'aprenentatges, culturals, manuals, totes aquestes competències podem mirar, quan estan lligades amb les ocupacions, quines són les paraules més comuns en cadascuna d'aquestes competències. Aquí tenim un recompte de quines són les paraules, però quan utilitzem l'altra tècnica, que és la de quines són les paraules més habituals en la definició d'aquestes competències, en oposició a les de les altres competències, ens apareixen, doncs, per exemple, que per l'alfabetització la paraula més habitual és informació, enregistrament o registrar, planificar, desenvolupar. Ja ens dona una idea que el llenguatge no és només llenguatge, sinó que és alguna cosa més, que va molt associada amb la informació. És una mica l'objectiu del projecte, situar aquesta qüestió amb la societat informacional, la centralitat del llenguatge en la societat informacional. Ara bé, quan el sistema nord-americà utilitzen la competència lingüística, les llengües, en el sistema nord-americà seria totes aquelles llengües que no són anglès, per tant, té unes connotacions molt determinades al context nord-americà. Ja veiem que les paraules més habituals van relacionades amb donar suport, amb fer recerca, estudis, informació. Per exemple, les ciències i tecnologies van relacionades amb informació, desenvolupament, planificació. Podem fer anàlisi d'aquestes definicions, però, a banda d'això, també podem comparar, per exemple, quines són les paraules més comuns a l'hora de definir una competència. Si confrontem o posem llenguatge o llengües, perdó, amb l'alfabetització, les paraules, la proporció de vegades que apareix una paraula o una altra ens pot indicar, us poso més en negreta, les que se'n van més de la diagonal, que serien les més rellevants per a aquella competència, novament ens diu les paraules que apareixen més relacionades amb la competència de les llengües i no apareixen en la competència de l'alfabetització. Podem ajudar amb aquestes dades, que és una cosa molt més descriptiva. També podem intentar veure com siguen les paraules entre elles i veure com, per exemple, hi ha paraules que sempre van associades més, però que no funciona, no apareix ara, no apareixen les etiquetes. Apareixen paraules més relacionades amb informació, paraules més relacionades amb materials i productes, paraules relacionades amb l'organització en el món laboral o paraules associades amb els equips i els sistemes. Però una mica el que vaig fer i el que estic fent i estem treballant en un proper article és en veure aquestes paraules com s'associen amb un altre dels objectius que teníem al projecte i al llibre que us he mostrat. En aquest llibre apareix un índex, que és la intensitat lingüística al treball, que bàsicament, ara després us explico aquest índex, però bàsicament el que intenta explicar és hi ha professions que tenen una intensitat lingüística molt important i hi ha unes altres que el llenguatge és molt poc rellevant. Has de ser habilidós en altres coses, però no en llenguatge. Doncs aquest índex de la intensitat lingüística vull analitzar amb quines són les paraules que més s'associa. Aquest índex de la intensitat lingüística bàsicament s'associa amb la societat informacional, és a dir, l'era que estem actualment, ja no estem en l'era de la industrialització, sinó de la societat informacional, en què la competència lingüística és un fet molt rellevant, de fet, dels més rellevants, en el capital humà. És a dir, és un capital, la competència lingüística, que s'incorpora a les persones, que és productiu en el mercat laboral, que es crea amb sacrifici de temps i de recursos.
I, per tant, un empleat actualment, més que mai, és un esforç intel·lectual, és a dir, té que esforçar-se intel·lectualment per a cercar, per a interpretar i per a transmetre informació i coneixement. És a dir, és la funció essencial d'un empleat en la societat informacional. I aquest coneixement va codificat i representat amb el llenguatge, habitualment amb el llenguatge natural. No sempre, però habitualment amb el llenguatge natural. Doncs una mica el que vaig intentar aplicar és aquesta escala de mesura, aquesta intensitat lingüística del treball que podem associar a cadascuna de les 900 professions que tenim localitzades a partir d'unes dades que són aquestes de ONET. Es crea una escala de 0 a 100 punts i hi ha professions que tenen 100 punts d'intensitat lingüística i hi ha professions que tenen no 0 punts, però pràcticament 5, 10, 15 punts d'intensitat lingüística del treball. I, de fet, podríem analitzar això relacionat amb els salaris. És rellevant el llenguatge a l'hora de tenir salaris més alts o més baixos i amb altres coses relacionades amb les ocupacions. Quan vam fer aquesta anàlisi, aquí teniu una mica la matriu de dades que utilitzem, suposo que la veieu bastant malament, però bàsicament tenim una matriu de dades en què tenim un índex associat a cadascuna de les ocupacions, que és una de les files, i, per exemple, si tinguéssim sociòleg com a primera opció, tindríem la definició de què és el sociòleg i quin és l'índex d'intensitat lingüística al treball. Doncs vam posar en relació aquestes dades per veure com es definien aquestes professions amb més intensitat lingüística. Li vam preguntar al programa quines són les paraules més comuns a partir de les definicions, controlant-ho per diferents qüestions. Ja ens van dir que la primera paraula, la més rellevant per definir les ocupacions amb més intensitat lingüística al treball, és l'article definit de, que va ser la meva primera sorpresa i vaig pensar, hi ha alguna cosa que està funcionant malament i haurem de revisar-ho. Ara després us desenvolupo una mica ràpidament, però us desenvolupo una mica aquesta idea. Però després ja apareixen paraules més esperables associades amb el llenguatge, com és conduir o dirigir, desenvolupar, fer recerca, conduir o dirigir, estudiar i, novament, una paraula que també no esperava, que era love. Aquestes són les paraules més associades amb la intensitat lingüística al treball alta, però amb la intensitat lingüística al treball baixa trobem associades paraules que són les que associem amb el coll blau, és a dir, amb les feines manuals. Operar, màquina, incloure, màquines, operar. Totes aquestes paraules van associades amb el no ús o la no rellevància del llenguatge. Si mirem aquestes paraules, us he posat alguns exemples en què en aquest gràfic més cap a la dreta vol dir més intensitat lingüística al treball, ocupacions amb més intensitat lingüística al treball, cada puntet és una ocupació i més cap a dalt vol dir més presència d'una paraula en la definició d'aquestes ocupacions. Per exemple, aquesta és la paraula dirigir. Doncs, quan més apareix la paraula dirigir, més associat està amb el llenguatge. D'alguna forma ens està dient que el llenguatge no només són llengües, sinó que és, o no només és llenguatge, sinó que és alguna cosa més. Va lligat amb la direcció. També va lligat amb, no va lligat o s'oposa a la paraula operar. Quan hi ha la paraula operar a la definició d'una ocupació, segurament que té poca intensitat lingüística al treball. Més cap a l'esquerra del gràfic trobem. I quanta més intensitat lingüística hi ha al treball, aquella ocupació no va lligada amb la paraula operar. Altres paraules que no estan associades amb la intensitat lingüística al treball o que s'hi oposen seria, per exemple, la de màquina. Normalment tenim aquesta línia descendent, tal com anem cap a la dreta. Però vaig mirar aquesta paraula que m'interessava, que era el de, l'article definit, i veia que, efectivament, quan més cap a la dreta anem, més intensitat lingüística al treball tenim, més punts hi ha cap a dalt, que són les vegades o la proporció de vegades que apareix la paraula, l'article definit, de a la definició. Vaig veure que alguna cosa hi havia. El mateix passava amb que novament m'apareixia aquesta relació positiva. I, de fet, és una correlació bastant rellevant dintre d'aquestes dades. Estem treballant en aquestes qüestions, però vaig intentar veure també qualitativament si això passava i, bàsicament, quan mirem la definició de jutge, que té una intensitat lingüística del treball molt alta, veiem que hi ha molts articles, molts off, molts researching també. Quan mirem professions com, per exemple,
la de físic. Novament també veiem que hi ha bastantes, ho poso una mica subratllat, aquestes paraules buides que d'alguna forma destacàvem. Quan posem definicions com la de soldador, poca intensitat lingüística al treball, veiem que aquests articles o aquests off també són, no són rellevants en aquest cas. N'apareixen moltes menys en proporció i apareixen paraules com operar o màquines. Quan mirem els peixaters i els carnissers, també veiem que apareixen pocs articles, per exemple. D'alguna forma, qualitativament veiem aquesta qüestió. No estem, és un treball en desenvolupament i, per tant, tots els vostres comentaris al final em seran molt útils, però he intentat donar-li voltes i crec que hi ha coses rellevants als resultats d'aquesta anàlisi. Primerament, com la llengua s'associa o impacta sobre la societat. És a dir, el llenguatge és central en les nostres societats i veiem com les professions amb més posicions altes dintre de l'escala laboral tenen més intensitat lingüística al treball. No és una gran novetat, però ens afirma que ens confirma aquesta teoria del coll blanc i el coll blau. També veiem coses que relacionen a la inversa llengua i societat, és a dir, com la societat impacta sobre la llengua. És a dir, la intensitat lingüística al treball té conceptes que van més enllà de la competència merament lingüística. Llenguatge és alguna cosa més que llenguatge. Parla d'informació, de conduir, de direcció, de transmetre, de comunicació. Per tant, per això és tan central el llenguatge. I també crec, i això és una intuïció que si a la discussió em feu els vostres comentaris, crec que també pot anar lligat amb aquestes teories de Bernstein o de Bourdieu o Labov sobre la qüestió de la classe social i de la forma de parlar, perquè el fet de que apareguin aquest de i aquest of com a paraules molt rellevants associades a professions que també estan associades a la classe mitjana i alta, ens poden lligar amb diferents coses. Primerament, en aquest llibre que us deia abans de Jokers, hi fa una anàlisi de tota la literatura del segle XIX i XX digitalitzada en termes nord-americans i britànics, en anglès, i el que ens diu bàsicament és la utilització o la proporció de vegades que apareix l'article el a la literatura britànica i americana és diferent, és a dir, els britànics utilitzen menys l'article el que els americans, però aquesta cosa, aquesta variació, es veu també en termes temporals. Espereu que no m'apareix el gràfic. Ara. Si mirem temporalment, tenim, crec que són a la part esquerra, aquí a la part esquerra, tota la literatura nord-americana i britànica del 1800 fins al 2000, si no m'equivoco, al 1990, i veiem com la presència de l'article L en la literatura americana, si no m'equivoco, és el negre obscur, és superior sempre, o quasi sempre, però va decreixent, va minvant. La britànica, que és la línia aquesta gris, també va minvant, però hi ha un moment en què els nord-americans utilitzen menys L que els britànics i aquí veiem que hi ha una petita recuperació en els últims anys. Per què és rellevant això? Bona part d'aquesta literatura que vaig llegir, bibliografia sobre literatura quantitativa, el que destaquen és que aquestes paraules buides, que moltes vegades s'exclouen de l'anàlisi, són empremtes personals, fingerprints, comenten. De fet, és una empremta que va associada amb la masculinitat. Els homes utilitzen una proporció major d'aquest article que no les dones. És un indicador de nacionalitat. Va lligat també amb aquesta qüestió del major ús nord-americà. L'article també dona més concreció. Hi ha alguns autors, per exemple, que comparen els títols, com seran les frases als títols i a la resta de l'obra. I veuen que l'article, evidentment, dona més concreció si s'utilitza el. Si parlem de el no sé què, ens dona un títol molt més impactant que pot tenir més èxit. I també aquestes teories de la classe mitjana, és a dir, aquestes teories de Bernstein en què ell detectava que la classe mitjana també utilitzava molts més of. Doncs segurament que podem veure que aquesta presència té alguna relació amb aquests resultats de l'anàlisi de text. Aquesta era una mica l'anàlisi que vaig fer amb el llenguatge i les ocupacions. Ara veig que de temps encara crec que tenim prou temps, però com encara em queden dos temes, un és aquest del de WhatsApp, que serà bastant ràpid, però l'altre sí que vull extendre'm una mica més. Potser aniré una mica ràpid i després ho podem recuperar als comentaris si teniu algun dubte sobre alguna qüestió concreta.
WhatsApp el que vaig fer va ser utilitzar grups propis que tinc de WhatsApp, un grup d'amics que tinc. Us esborro tota la informació de la resta de persones, però sí que deixo la meva posició per d'alguna manera explicar-vos què és el que vaig fer. L'anàlisi és bastant senzill, és a dir, WhatsApp et permet baixar-te tot el fitxer de converses que tens a un grup de WhatsApp en format text, això ho passes a R i a partir d'R hi ha gent que ha fet paquets per poder entendre com funciona aquest fitxer important de WhatsApp i et permet fer una anàlisi bastant ràpidament de les converses que tens a WhatsApp. I això seria aplicable a altres converses que jo m'imagino en converses o si podem accedir a aquestes converses en anàlisi qualitativa sociològica, podríem traure una informació molt rellevant complementària a les entrevistes. En sociolingüística el mateix, en lingüística el mateix. Si tenim accés a les converses per escrit, segurament que ens ajudaran a entendre molt millor. Són molt quantioses, per tant, una via ràpida de resoldre-ho és aplicar aquestes anàlisis quantitatives de text. Aquí tenim una xarxa d'un aparec jo en color blau i ens parla, per exemple, de les nominacions. Podem mesurar, per exemple, les interaccions. Si parla una persona una conversa i si la següent és de l'altra persona, ens mesura una interacció, però també podem analitzar les nominacions, quan ens estem referint al nom d'una altra persona dintre de la conversa, que d'alguna forma és com una fixació per parlar d'una persona. I és molt curiós quan comparem les interaccions, amb qui interacciono més o a qui nombro més. Aquí hi ha informacions que coneixent jo una mica el grup en què interactuava, que et dona informacions molt rellevants. L'anàlisi el vaig fer amb la consciència de la resta dels membres del grup i, per tant, ells són conscients que han aparegut a l'anàlisi i l'hem anat compartint. Però veiem aquí un grup en què estic jo, un altre grup que està per aquí un altre grup, aquí un altre grup, i ens poden explicar en bona part com funciona una interacció d'un grup d'amics que interaccionen força sovint a WhatsApp. Una altra cosa que vaig trobar rellevant va ser la similitud lèxica. És una cosa que crec que he d'avançar molt més, però el que vaig fer va ser aplicar un tipus d'anàlisi en què mirem quina similitud de lèxics hi ha, similitud de paraules, entre dues persones dintre de la xarxa i podem fer el mateix tipus d'anàlisi i podem veure, per exemple, que hi ha persones, hi ha tres persones que entre elles tenen molta similitud, encara que no interactuen massa, utilitzen paraules iguals o molt similars. Això pot ser per qüestions dialectals, per qüestions de temàtiques que utilitzen, i segurament que podríem aprofundir, però entre aquesta persona d'aquí, o entre Nacho, i una persona d'aquí baix, hi ha molta distància, perquè utilitza una varietat dialectal diferent, perquè parla de temes diferents. Aquí podríem entrar en anàlisis molt més a fons. Per tant, si resumim o sintetitzem la informació lingüística a lemes, i això té les certes dificultats en català, però segurament que ho podrem anar desenvolupant en els propers anys, de simplificar i totes les formes d'un verb les podem simplificar en un únic lema, podríem analitzar, per exemple, si les temàtiques entre una persona i l'altra són similars. Ara bé, si agarrem una variant d'una mateixa paraula, seua i seva, en aquest tipus d'anàlisi textual, podem veure si, per exemple, dues persones tenen molta similitud en aquesta variant o no i veure si quan un parla després de l'altre hi ha una contaminació, per exemple, hi ha una acomodació a la varietat utilitzada per una persona. O també ens podrien permetre una anàlisi qualitativa molt més complementària, molt més que ens ajudaria a complementar l'anàlisi qualitativa d'entrevistes amb anàlisi quantitativa. Val, i l'últim anàlisi és una anàlisi que, si us dic la veritat, l'anàlisi del previ l'hem fet amb el Jordi Morales, ara us presentaré l'anàlisi. El tenim fet des de fa temps i estem intentant trobar forats de temps per desenvolupar-lo i també finançament, però l'anàlisi que us presento ara, que és l'anàlisi de sentiment, l'anàlisi textual, l'he fet aquesta setmana, per tant, permeteu-me que hi haurà coses que encara hem d'acabar de lligar. No té conclusions definitives i fins i tot jo no em fiaria ni de les pròpies conclusions que tenim. Hem de revisar els resultats, però crec que valia la pena que us presentés aquesta proposta. Deixeu-me veure. I així podré continuar amb salut. Aquesta anàlisi de Twitter ve d'una... Hi ha una anàlisi que hem desenvolupat prou amb Jordi Morales, l'hem d'acabar d'arredonir, escriure i publicar. Però Jordi Morales, que també és sociòleg i també hi ha treballat sobretot en anàlisi de Twitter i d'altres plataformes de xarxes socials,
La proposta d'ell, de fet, la proposta va ser seua, ell portava molt de temps analitzant a Twitter i diu hauríem de fer un índex en què poguem mesurar de forma empírica i de forma objectiva si una llengua està minoritzada indiferentment de condicionants polítics, condicionants d'altres tipus, culturals, sinó a partir de la convergència, la divergència i les converses. És a dir, el principi del que partim és quan tu parles una llengua, en aquest cas a Twitter, i l'altra persona no convergeix a l'ús de la teva llengua, tenim cert indici que aquesta llengua possiblement està minoritzada. Si jo parlo una llengua i tots em convergeixen a l'ús de la meva llengua, aquesta llengua no està tan minoritzada. I la idea és aconseguir un índex que sigui relativament objectiu i a nivell mundial, Twitter ens permet això, de fer anàlisis a nivell mundial, per poder observar com funciona aquesta convergència i divergència en les interaccions a Twitter. Som conscients de totes problemàtiques associades amb Twitter, els robots, amb la recopilació d'informacions, amb la detecció de llengües, amb les que hem utilitzat hem vist que les detecta prou bé. Som conscients d'aquesta qüestió, però creiem que aquí hi ha un fil per a poder analitzar dades. Què és el que vam fer? D'això se'n va encarregar el Jordi Morales, que és qui controla aquesta part de les APIs de Twitter. Mitjançant aquesta API de Twitter, durant finals de 2019, va recopilar tota la informació, va posar un ordinador dedicat a recopilar informació de Twitter. A partir d'aquesta API, és la que s'utilitza habitualment, només no s'enganxa més que un 1% de les converses que hi ha a Twitter. Pensem que és una recopilació prou aleatòria, que no té uns condicionals que ens puguin afectar els resultats, per tant, creiem que és vàlida pels nostres resultats. I durant aquest temps, amb aquest ordinador recopilant la informació a temps real, va recopilar 4 milions de tuits a Catalunya, 500.000 al País Basc i 4 milions més a Gales, per intentar comparar aquestes tres situacions sociolingüístiques. Vam triar només Catalunya, no està tots els territoris de llengua catalana, però una qüestió de que s'ha de definir el territori amb un quadrat i tots els territoris de llengua catalana, el que ens feia era eixamplar un quadrat molt gran en què no volíem incorporar, no volíem tenir un impacte que no poguem controlar, que era l'aparició de converses que no fora dels territoris de llengua catalana i per això es va triar inicialment Catalunya. És un projecte que estem desenvolupant, que volem aplicar a la resta de llengües, però de moment, amb els recursos que tenim, que són zero, no podem fer molt més. Vam aplicar un filtre, que va ser un filtre només les converses que foren amb interacció. Volíem aplicar aquesta anàlisi que és relacional, és a dir, només ens valen les converses en què hi ha algú que parla i algú que respon. Per tant, es van quedar aquest munt de tuits en 14.000 tuits en català, 800 o 900 pràcticament en basc i de 8.000 en galès. Aquestes dades són prou voluminoses per pensar que no hi ha un condicionant d'alguna cosa que ens estigui afectant. És a dir, ja es van apropant al que coneixem com la teoria dels grans nombres i, per tant, ens fa pensar que aquests resultats són prou grans o voluminosos per dir coses amb solidesa. Resultats d'aquesta anàlisi que hem fet amb el Jordi, que de moment estem desenvolupant i no hi entraré massa. En el cas del català tenim una quarta part de converses en català, un 45% de converses en castellà, però bastant a presència de la llengua minoritzada, i altres llengües, o llengües que no acaba detectant el detector de llengües, són un 32%. En el cas de l'euskera tenim menys converses en euskera, aquí no apareix el percent, és un 9% de converses en euskera, en comparació al 71% en castellà, i tenim un 85% de converses en anglès i només un 1% de converses en gal·lès en el cas de les dades que vam recopilar a Gal·les. Si mirem la convergència o divergència en cadascuna de les llengües, pot ser una mica caòtica aquesta informació ara ràpidament explicada, però la idea és el català, si tu al territori que nosaltres hem triat fas una interacció en català, inicies una interacció en català, la possibilitat de que la resposta sigui en l'altra llengua, per tant en castellà, que sigui divergent lingüísticament, és del voltant un 20%. Comences en català, te respon en castellà, un 20%. Si ho fas a l'inrevés, si comences una conversa en castellà, les possibilitats que et contesten en català són també d'un 20%. És a dir, el nivell de divergència és bastant similar en català i en castellà. Comences en una llengua o en una altra, un 20% de les vegades et contestaran en l'altra llengua divergent.
En el cas del basc, el que trobem és que hi ha més divergència si s'inicia en la minoritzada, és a dir, la llengua minoritzada, quan s'utilitza, es posa més en dubte perquè l'altre no et convergeix a la llengua minoritzada, al basc o al galès, i quan comences en la llengua dominant, en castellà o en anglès, depèn del context, perdoneu que ha passat la diapositiva, bé, mentre retorna a la diapositiva us l'explico, però bàsicament la idea és... Aviam si em deixa tornar. Ara. La idea principal és que si tu comences una conversa en castellà o en anglès en aquest territori, molt poca gent et contestarà en galès o en basc. Hem intentat controlar aquesta qüestió pel volum de les llengües. I de moment el que ens indica és aquesta situació de major equilibri entre català i castellà, major desigualtat, per tant, més minorització de l'euskera i del galès. No són grans resultats, però ens confirmen una idea que volem aplicar a altres casos, com per exemple llengües que poden ser molt més similars a les llengües minoritzades, com el neerlandès. Què passa amb el neerlandès i l'anglès? Hi ha una minorització? Hi ha gent que utilitza el neerlandès i li contesta en anglès? Volem veure si, sense condicionants estatals o condicionants sociopolítics, intentar comparar diferents llengües, perquè també veiem que aquestes llengües mitjanes estatals també tenen certa minorització en camps com Twitter. Quina és l'anàlisi que m'interessava d'explicar-vos avui? El que volia explicar-vos és l'anàlisi de text d'aquests resultats. Partíem de la teoria de l'acomodació comunicativa, és a dir, la idea que quan hi ha divergència lingüística, quan no es convergeix a la llengua de l'altre, possiblement la conversa és molt més negativa. És a dir, la divergència lingüística va associada amb sentiments més negatius. Aquesta és la idea que hi ha al darrere de l'anàlisi. Per tant, que el to de la conversa s'associa amb la tria lingüística. És una hipòtesi bastant antiga i el que volem és comprovar-la amb dades com Twitter. Què hem fet? És una anàlisi molt primària que té totes les seves problemàtiques. De fet, una de les coses que hem fet, i després us faré una pregunta per si algú m'ajuda a trobar-li resposta, el que hem fet és traduir les converses en català i en castellà, només ho hem aplicat al cas de Catalunya, a l'anglès. Les hem traduït amb traductor automàtic, amb les seves problemàtiques, els seus avantatges, però les seves problemàtiques, i els hem aplicat aquest sistema de l'anàlisi de sentiment. És a dir, bàsicament és un sistema en què cada paraula va associada amb un sentiment. A partir de diferents anàlisis es considera, per exemple, que les paraules associades amb abandó són negatives, en una escala de menys 5 a 5 tenen un valor de sentiment menys 2, no és el màxim, però sí que són negatives, i una abraçada té un sentiment positiu. Quan apareix la paraula abraçada a una frase, segurament que hi ha un component positiu en aquestes paraules. Tota aquesta anàlisi, evidentment, podem posar-la en dubte, podem entrar en qüestions, però segurament que anirà perfeccionant-se i ens anirà millorant per l'anàlisi. Les converses produïdes a Catalunya, que és un condicionant important, només tenim converses produïdes a Catalunya. Per tant, no hi ha un condicionant d'un impacte de converses que es fan fora de Catalunya cap a gent de Catalunya, sinó que no hi ha aquest component perquè només recopilem informacions geogràficament localitzades a Catalunya. Quin és el resultat d'aquestes dades? Bàsicament, que els tuits són neutres, és a dir, no hi ha un sentiment molt positiu o molt negatiu a les converses de Twitter. Aquesta idea de que Twitter està contaminat, és molt dolent, les converses són prou neutres, menys, al voltant, perdó, de 0,25 en un sentiment que va de 5 a menys 5. Ara bé, hi ha una gran desviació a les converses, poden ser prou positives o prou negatives. No són totes neutres, sinó que hi ha algunes que són positives i algunes que tenen un sentiment negatiu. I una primera anàlisi que ens dona, que és aquesta taula, aquest gràfic que veiem aquí, els tuits del primer tuit, del tuit que inicia la conversa, sol ser molt més neutral que no el tuit que respon, que sol ser molt més positiu. És a dir, les respostes tendeixen a aportar paraules més positives. Per tant, aquesta qüestió de la crispació a Twitter, etcètera, podria ser que és molt més diversa del que ens apareix habitualment a la premsa, per exemple, quan parla de Twitter. Aquí hi ha una mica els resultats de l'anàlisi, però els he intentat sintetitzar amb la diapositiva següent.
si voleu, després ho podem reemprendre, però la idea que hi ha inicial és, quan analitzem la diferència del sentiment en català o en castellà, recordem que les dues llengües estan traduïdes a l'anglès i els apliquem aquest diccionari de sentiments associats a les paraules, les converses en català tenen un sentiment més positiu a Catalunya que no les paraules, les converses fetes en castellà. Del 0,26 quan s'inicia en català, de 0,13 quan s'inicia en castellà. No hi ha grans diferències, però aquesta diferència del català té paraules que s'associen amb sentiments més positius que el castellà, es va repetint en qualsevol de les anàlisis que he anat fent. Evidentment, hem d'aplicar altres diccionaris de sentiment, hem d'aprofundir en altres anàlisis i veure millor si això és real o no. Per tant, no és una conclusió, és només un primer resultat, però que crec que és rellevant a l'hora dels resultats que podem trobar en un futur. Quan la conversa és convergent, i aquí està la resposta a la pregunta bàsica que ens fem, quan una pregunta és lingüísticament convergent, s'inicia en català i es contesta en català, o s'inicia en castellà i es contesta en castellà, tendeix a tenir valors més positius. És a dir, es confirma aquesta idea que les converses convergents van associades amb converses més positives. I, finalment, les converses en castellà tendeixen a tenir valors inferiors en qualsevol combinació. És a dir, ho mirem com ho mirem. He fet anàlisi una mica més a fons d'aquestes qüestions, de quan el castellà és inicial i es contesta en català, quan es comença en català i es contesta en castellà. En qualsevol d'aquestes situacions, el castellà tendeix a estar sempre amb un nivell de sentiment més neutral, si voleu, i el català una miqueta més positiu. No grans diferències, però és sistemàtica aquesta diferència. Una de les problemàtiques que trobem, aquí no hi entro, però és que hi ha sempre un sentiment més positiu en les converses de resposta, i dos, que no en les converses que inicien la conversa, però hi ha un gran nombre de converses que tenen un sentiment neutre, zero. Per tant, aquí també haurem d'entrar a veure si realment els diccionaris estan funcionant bé, si detectem bé les paraules, les traduccions, hem de fer una anàlisi de filtratge. I una cosa que teòricament a mi me pareix molt rellevant. En la teoria de l'acomodació, i això ens portarà dificultats després a l'hora de desenvolupar un article de nivell, però en la teoria d'acomodació comunicativa ja el propi Gils en els últims articles parla de, o posa accent sobretot, en que hi ha dos tipus d'acomodació. L'acomodació pròpiament lingüística, en el nostre cas, si tu convergeixes a l'ús de la llengua de l'altre, i la convergència o l'acomodació psicològica, que és un altre tema diferent. Si jo estic apropant-me a una persona o no psicològicament, si jo m'hi vull apropar, que és una qüestió més subjectiva. Per exemple, si jo t'imito, si t'estic imitant en la teva forma de parlar, m'estic acomodant lingüísticament, però psicològicament no m'estic acomodant, estic intentant fer una mica de conya amb la teva forma d'expressar. Per tant, hi ha dues dimensions diferents pel que fa a l'acomodació, lingüística i psicològica. Però amb l'anàlisi que estem fent, tenim una tercera dimensió d'acomodació, que és l'acomodació en el sentiment. És a dir, una conversa, imagineu una conversa que té un sentiment molt negatiu i està feta en català. I és contestada en una conversa que té un sentiment molt negatiu també i és contestada en català també. Hi ha acomodació lingüística, no sabem si és una acomodació psicològica o no, però a banda d'això el que sabem és que les dues converses són molt negatives. Però aquesta acomodació negativa, les dues són converses negatives, pot ser, per exemple, un sentiment negatiu cap a una tercera persona. Us poso un exemple. Com es pot ser tan cabronàs, això és un tuit, com es pot ser tan cabronàs per posar aquest titular? Ho trobo inhumà i de molt mal gust. Tot això és una conversa molt negativa. I l'anàlisi de sentiment ens diu que és negativa. La resposta, què se puede esperar de persones que la humanidad ni la conocen ni la respeten, solo una palabra, indeseables. Les dues converses són negatives. No convergeixen lingüísticament, una és en català i l'altra és en castellà, però convergeixen en el sentiment. Psicològicament, la resposta va molt a favor del que està dient l'altra persona. Per tant, missatges divergents en el sentiment o acomodant-se les dues en la negativitat, és a dir, hem de definir, per exemple, què vol dir divergència en el sentiment. Una conversa en paraules positives, resposta en paraules negatives o que les dues són negatives. Aquests missatges divergents en el sentiment poden acomodar-se psicològicament, podem estar els dos d'acord en que la tercera persona és un cabronàs, com es diu al tuit, o lingüísticament també poden convergir. Poden ser fetes en català les dues o les dues en castellà.
Per tant, aquí crec que hi ha un debat teòric molt rellevant i molt interessant. Problemes que ens dona aquesta anàlisi. El treball està en progrés. Per tant, dels resultats, de si el català o el castellà tenen un sentiment més positiu o negatiu, no és una conclusió, no el prengueu al peu de la lletra. El que m'interessa és el procés que estem desenvolupant. Un dubte. Serà millor traduir els tuits a l'anglès i aplicar-los als diccionaris en anglès, que estan molt desenvolupats, o serà millor utilitzar diccionaris de sentiment, per exemple, en català, que també tenen problemes, perquè de vegades vaig utilitzar un que era en castellà, i bàsicament era agafar les paraules del diccionari en anglès associades a un sentiment i traduir aquestes paraules al castellà en un diccionari de Google Translate. Per tant, el procés de traducció és el mateix a una banda o a l'altra. Què és millor, traduir els tuits o traduir els diccionaris? Segurament que en els propers anys això es resoldrà i hi ha equips que estan treballant a la UdL, a l'Universitat de Lleida, hi ha equips que estan desenvolupant aquestes qüestions i estan comparant diccionaris. Ho haurem de veure com ho podem aplicar a aquestes tecnologies com R. La màquina no entén d'ironies, és a dir, alguns tuits que he anat buscant, no us els poso, però alguns tuits que es van posant, que tu veus que hi ha una ironia, la màquina no detecta aquestes ironies. D'això sí que hi ha una força recerca sobre aquestes, de moment aquesta anàlisi tan primària que estem fent, no detecta encara les ironies. I tenim moltes converses neutres que hem de veure si realment són neutres. Conclusions i reflexions finals. Una mica sintetitzant el que he fet, l'anàlisi que he fet fins ara. Rodoreda. L'anàlisi de les obres de Rodoreda em serveix per a fer aquesta anàlisi o buscar finançament per a aquest tipus d'anàlisi i una aplicació en un camp molt sòlid, que és el camp de la literatura. Us he dit algunes obres que s'apliquen a la literatura i que tenen ja certa solidesa. És una anàlisi inicial, però que tenen ja certa solidesa i, per tant, no estic fent experiments, com en altres anàlisis. Anàlisi dels neoparlants. Veure quina aplicació tenen en l'anàlisi qualitativa d'entrevistes com a complement i a la vegada veure els problemes que trobem amb llengües minoritzades com és el cas de l'aragonès. No tenim corpus, veiem diferents grafies. Llenguatge i ocupacions. M'està servint molt per a reflexionar en l'anàlisi més sociològica i l'aplicació de la llengua o del llenguatge aplicat a la sociologia o a les qüestions de rellevància en sociologia. WhatsApp m'ajuda una mica a pensar que l'anàlisi de la variació aquí té un joc bastant interessant i veure com en xarxes molt denses d'interacció, com WhatsApp, poden veure com juguen aquestes qüestions de la variació del llenguatge o de les converses en coses que són molt més denses, en interaccions més denses, que no les de Twitter, en què Twitter tu tens dues persones interaccionant però no tens una xarxa completa de gent interaccionant entre ells. I finalment, l'anàlisi a Twitter, el que tenim és poder comprovar i provar hipòtesis en grans volums de dades relativament representatives. Els texts té uns condicionals concrets, però ens poden ajudar almenys a interpretar aquest camp que té rellevància social cada vegada més. Tot el que és mediat per internet, les videoconferències, tot això cada vegada tindrà un paper més rellevant en les nostres societats. Reflexió final. La combinació de la mineria de textos, que és com es denomina aquest tipus d'anàlisi, crec que té unes grans aplicacions de cara a un futur en l'anàlisi sociològica, en l'anàlisi sociolingüística, en l'anàlisi de l'estructura de la llengua, aplicat amb anàlisi quantitativa o amb anàlisi de xarxes amb les interaccions. I una cosa que és important, la importància del marc teòric. És a dir, a vegades trobes anàlisis que són descriptius, però no van al més enllà de què vol dir aquest resultat. Què vol dir l'aparició d'un article o de la partícula of a un tipus de definicions. Doncs aquest marc teòric crec que és molt rellevant i crec que hem de jugar molt a intentar-lo combinar molt més. I crec que poc més. Ara tenim una estona per a discutir, però amb la recopilació d'informacions que feia, l'anàlisi de la SILGE, que és aquesta que fa l'anàlisi més tècnica, fa una anàlisi de totes les receptes que va trobar uns manuals de com fer combinats de beguda. És l'hora del vermut, dic, ara és la una. Els organitzadors no sé si han pensat si tindrem hora del vermut avui o no. Però bàsicament el que fan és una anàlisi de les diferents receptes, del text, de les receptes, dels diferents combinats. I el que troben és que hi ha begudes més gasoses, begudes que són que utilitzen sobretot els xarops i begudes que van més dirigides als vermuts i a les begudes més seques. Per tant, potser és l'hora del vermut ara. Moltes gràcies. M'aturo aquí i he passat una mica del temps, bastant del temps, però espero que hagués sigut interessant i que puguem conversar ara. Molt interessant, Nacho, i moltes gràcies. Realment
Déu-n'hi-do la quantitat de recerques que has presentat i d'aplicacions. Jo crec, no ho sé, no sé si ha sigut general compartit, però jo mentre anaves parlant anava pensant com aplicaria coses que estaves dient a recerques, o bé que ja han fet o bé que hem de fer, i veure la utilitat d'aquests mètodes més quantitatius a l'hora de fer anàlisi del discurs, per exemple, que alguns de nosaltres hem anat fent. Per tant, no sé si la gent, diguem, ha anat trobant preguntes mentre anaves parlant. Recordeu que podeu tant escriure les preguntes al chat com, si voleu compartir l'àudio o el vídeo, teniu l'opció d'activar també la càmera i el micròfon. Per tant, aprofitem, tenim encara 20 minuts per al debat. Qüestions? A veure si algú s'anima a començar. I si no, faré jo la primera pregunta, que sempre és una manera de trencar el gel. Quan anaves parlant, sobretot al principi, pensava, clar, tu estàs aplicant unes tècniques quantitatives més estadístiques i presentaves, per exemple, paraules que solen aparèixer associades, no? Pensar en la lingüística de corpus, diguem, clàssica, que fa anàlisis com, per exemple, de col·locacions, de concordances, de coses d'aquestes. Quina connexió hi ha entre aquests mètodes que fas tu o la literatura que estàs llegint sobre aquest tipus d'anàlisis i la lingüística de corpus més, diguem, més de tota la vida, més clàssica? Pel que he pogut veure, i segurament que aquí hi ha persones que ho coneixeran molt més, ja deia d'on venia i per què presentava aquestes qüestions, pel que jo he pogut veure, i segurament que estic molt associat amb aquestes anàlisis més que fan alguna defensa de l'anàlisi quantitativa dels grans volums de dades, i com ja la major part de vosaltres sou de sociolingüística, ja coneixeu aquesta competició entre la macroanàlisi i la microanàlisi, de la qual no en soc gens partidari, o de l'anàlisi més quali i més quanti. Crec, de fet, que jugant amb les dues es poden traure molts bons resultats, però encara així en sociolingüística continuo veient aquesta lluita. En l'anàlisi que jo he anat veient, fan una anàlisi de molts grans volums de text, és a dir, per exemple, aquests que us deia de Jokers fan tota la literatura, és a dir, no recordo quin volum tenen, per aquí tinc el llibre, però fan un gran volum de textos digitalitzats de literatura del segle XIX i XX, britànica i nord-americana, i per tant no poden aplicar, ni que vulguen segurament, grans, o sigui, no poden treballar excessivament les dades, han de fer coses molt sistemàtiques i per tant no poden anar a etiquetar les paraules. Crec, i és un camp que conec una mica menys, no, bastant menys, però crec que tota aquesta part de la lingüística que tu te referies sí que requereix tot aquest procés de tractament de les dades, i per tant tenim la problemàtica de sempre. Si vols fer una anàlisi de grans volums de dades, no pots entrar massa a treballar tots els continguts, i si vols entrar a treballar els continguts, com per exemple en sociologia fem, o en sociolingüística fem en l'anàlisi qualitativa, si fas una anàlisi molt a fons d'una entrevista, no pots fer una anàlisi de moltes entrevistes. Aleshores, jo crec que és la mateixa situació d'intentar combinar tota aquesta anàlisi quantitativa i qualitativa per veure quines coherències n'hi ha, què és el que portes. De fet, aquests jokers i tal, el que defensen és que amb aquesta anàlisi quantitativa es poden trobar preguntes que no s'havia plantejat l'anàlisi qualitativa, o respondre coses que qualitativament s'intueixen, però que quantitativament tens un volum suficient per poder respondre. D'alguna forma, crec que aniran d'alguna forma, penso que s'ha de fer, intentar anar convergint a coses més combinades. Molt bé, moltes gràcies. Tenim preguntes, consultes, dubtes sobre el contingut del seminari. Vinga, Cristina, s'ha animat. Hola, bon dia Nacho, bon dia Valí, bon dia a tothom. A veure, mentre, també, no? Una mica com la Valí, mentre anaves parlant intentava pensar doncs, de quina manera podríem portar, no?
recerca. Jo m'he quedat sobretot amb el primer de Rodoreda, que ja havíem parlat algun dia també, Nacho. No sé si ho heu fet o no, eh? No, i tampoc potser no ho he entès bé, però ho heu vist, ho heu analitzat el conjunt de l'obra de Rodoreda, sí que potser en l'home has fet aquest punt de divergència entre les dues edicions, però la meva pregunta era si, no longitudinal, sinó cronològic, és a dir, heu vist evolució o preteneu veure evolució del lèxic o de una mica de la mà de l'escriptora de Rodoreda? Aquesta és la meva pregunta, perquè veig també que hi ha la Montse Nofre per aquí i en algun moment ella i jo havíem remenat una mica la producció de García Márquez, que en un moment decideix no fer servir adverbis acabats en mente, no? I sí que es veu una mica l'evolució, doncs, que intenta, no?, utilitzar altres recursos en comptes d'aquest. No sé si això ho teniu pensat o ho heu fet o no sé, aquesta és la meva pregunta. Pensat, sí. De fet, és una de les parts. Us he mostrat una mica el projecte que vam presentar, però quan hem anat parlant amb la Vanessa Palomo, vull dir, d'idees, jo per la part més tècnica del que anava veient que es podia fer i ja per la part més teòrica de la literatura, anàvem aportant idees i ara el que ens toca és, ens han aconseguit aquest ajut, per tant, en un any haurem de desenvolupar-ho. No hem treballat encara, és a dir, hem treballat per recopilar el corpus, per veure què es pot fer, per saber on podríem arribar, però no ho hem desenvolupat i, per tant, no tenim ni una resposta intuïtiva, potser sí, però no tenim una resposta sobre el que comentes. Però sí que ho tenim pensat que és molt, molt important aquesta part. De fet, m'has fet recordar que aquests autors de la literatura, algun del, crec que és el dels bestsellers, que el seu objectiu és dir, val, hi ha obres que són bestsellers i hi ha obres que no ho són. Hi ha alguna diferència en l'estil, en la forma que es presenten, en el lèxic, no sé, què és el que explica que una obra tingui èxit o no? I ho comparem, per exemple, amb gent que escriu a pàgines web en què tu agafes, fas un escrit o un llibre i el penges, o un llibre relacionat amb aquesta obra i el penges allà i, per tant, et pots baixar aquestes dades. I una cosa que em va cridar molt l'atenció va ser que el que intenten analitzar és què és el que diuen els autors que s'ha de fer. Crec que analitzen Stephen King, de què és el que diu que s'ha de fer per tindre èxit en la literatura i què és el que realment fan. És a dir, m'ha recordat que alguna de les frases era no s'ha d'utilitzar aquests augmentatius en els adverbis, però que després, ara no recordo si era el cas, però molts dels consells que donaven no els complien, és a dir, no els desenvolupaven i d'alguna forma juguen molt a aquesta part teòrica de què és el que es diu que s'ha de fer i què és el que realment es fa o si funciona o no funciona aquesta qüestió. Per tant, qualsevol idea que tingueu, si heu estat treballant en aquestes qüestions, a mi estaré encantat de poder llegir, de poder incorporar aquestes hipòtesis per tractar-les amb les dades. Efectivament, era Stephen King qui deia que en anglès hi havia massa adverbis d'aquest tipus i, per tant, intentava netejar una mica, però, clar, llavors, traslladat al castellà, doncs, aquesta era la idea. No? Però, Ho he posat molt bé llegint aquestes qüestions de literatura, però de literatura en sé molt poc, no, jo crec que una miqueta menys que molt poc. Per tant, sí que em vaig buscar algú que sàpigués de literatura per poder fer conjuntament aquest projecte i cadascú ocupar-nos d'anar fent una cosa interessant. Per tant, qualsevol idea serà benvinguda. Molt bé. Montse Nofre també tenia una pregunta. Montse? Per al·lusions de la Cristina, eh? Bon dia. Sí, bon bueno, dia. Que hi ha uns, sobretot els anglesos han fet molts estudis d'aquests d'estilometria, no? Que en diuen estudi estilomètric de quantificació de l'estil i l'evolució al llarg del temps i tot això. No, i fins i tot això de l'èxit de les novel·les que havies dit s'ha fet amb cançons. És a dir, cançons en anglès, no? De veure quins són els trets de les lletres de les cançons que porten a fer les cançons d'èxit o no. Amb els Beatles també s'havia fet i que no sé, l'estilometria sentimental, no me'n recordo com hi deia una cosa d'aquestes així. Però els anglesos ho fan molt, això. Els estudis aquests amb un autor, no? Fer tota l'evolució, sobretot bàsicament de lèxic, eh? Ja no entren tant en qüestions de sintaxi ni no res, sinó de vocabulari a les seves obres i tot l'estudi aquest de l'estil. I bueno, no, això, jo més que res conec així per
Dius, bueno, igual, els de Lancaster, que hi treballen molt en temes d'aquests. Però bueno, no simplement com a data, que sí que és un tipus d'estudi que es fa, eh? I que hi ha diverses tècniques. A més, els de Lancaster, per exemple, tenen una eina estadística pròpia desenvolupada per a l'estudi de corpus i tot això, que amb dades estadístiques i tot, que està força bé. Si us pot servir en algun moment, això, simplement. Vull dir, seria molt útil. De fet, això, estava pensant en idees de que de vegades quan veia anàlisis d'aquestes de la literatura m'apareixia el meu esperit de sociòleg que veia que no es té en compte, per exemple, qüestions com qui és l'autor, si té una editorial forta al darrere, és a dir, es fa una anàlisi molt enfocada a l'anàlisi del text, però s'oblida o s'obvia o no es fa referència, de fet crec que no es feia referència ni dient no ho hem fet, ni per això es mencionava tota la part social que hi ha al darrere. Però crec que aquesta part, és a dir, tinc els meus dubtes de si un best-seller només depèn del tipus d'obra que es fa, crec que també hi ha una indústria al darrere que és molt rellevant, però crec que és molt rellevant també aplicat a coses com el que dius de la música. No he trobat coses, però també crec que pot ser molt aplicable a sèries o a pel·lícules. De fet, amb la Gemma Pallissa havíem proposat en algun moment un projecte que no va tirar més endavant, però que era comparar la literatura clàssica amb Joc de Trons, amb les grans pel·lícules o sèries que tenen èxit i intentar veure si també per aquesta banda podíem comparar grans volums de literatura clàssica amb cinema o sèries que tenen èxit actualment per veure què és el que es pot traure. Evidentment, no pots entrar en moltes coses que qualitativament sí que es poden fer, però quantitativament sí que també et permeten aquesta representativitat de les dades. Moltes gràcies pels comentaris. Molt bé. Tenim temps per a una última intervenció, pregunta. A veure si algú s'anima. Jo tenia que m'he oblidat de dir-li una altra cosa. Perquè... Ah, digues-me, sí. No. Pel tema aquest que quan parlaves de la teoria de l'acomodació i aquesta és l'anàlisi de sentiments, no sé si heu treballat o coneixeu els treballs de la Maite Taboada, de la Simon Fraser University. Vale? Ells tenien un projecte fa temps que era, bueno, tenen com un diccionari de polaritat i un sistema de detecció automàtica d'aquests termes, és el SOCAL, vale? I després ara estan treballant molt amb comentaris, no treballen amb Twitter, sinó amb comentaris de notícies per veure la constructivitat i no sé què, i apliquen també aquestes coses, vull dir que potser us interessaria, si busques Maite Taboada, està per tot arreu, treballa amb molta gent, és molt coneguda. Allà hi ha tots els seus projectes i em sembla que és tot en accés obert, o sigui que... Has dit Maite Taboada. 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 Sí, de la Simon Fraser University, està a Canadà. Però bueno, bé, aquí treballa amb gent... Sí, tenim... Nosaltres també tenim contacte, vull dir que fan... Ara estan fent l'últim projecte, és això, la constructivitat amb els comentaris als mitjans digitals. I per això fan servir també l'altre projecte, que era aquest del SOCAL, del Sentiment Opinion Calculator, o una cosa així. Val, m'interessa moltíssim les referències. Gràcies. Ai, perdó, m'he equivocat, que volia apagar el micro. No? Molt bé. L'Arança té un comentari, però l'ha fet per escrit. Diguem que li interessaria la part més tècnica de quins programaris has utilitzat, etcètera, etcètera. Potser podeu després passar-vos el correu electrònic i li pots facilitar, diguem, les positives o com a mínim de la primera part, que és on parlaves de el programari que has fet servir. No sé si vols fer algun comentari, Nacho. Estava intentant compartir la pantalla. No sé si vols, ara pel xat te passo el correu. De programari, bàsicament, el que he utilitzat ha sigut R, aplicat amb RStudio. Si vols, la part més tècnica, puc allò, intercanviar correus o fem una conversa. RStudio i després amb el... una mica amb el manual que he dit de R, aquell aplicat a l'anàlisi de text, dona les claus bàsiques per desenvolupar aquesta anàlisi. Vull dir, si vols, intercanviem correus i si cal, fem una reunió. Molt bé. No sé si hi ha algun...
vol aprofitar per a fer alguna pregunta, fer algun comentari. I si no, ho deixarem aquí. Nacho, encara has allargat una miqueta, però crec que tenies tant de material que estava perfectament justificat aquest petit allargament i hem pogut acabar igualment a temps. Per tant, moltes gràcies, Nacho, per explicar-nos aquestes recerques. Esperem que ara puguem tenir eixida en forma també entrada en forma de finançament, que has anat comentant en diferents moments. Vos convidem a la propera sessió, que tindrà lloc el 28 de març amb Carme Bach i Joan Costa. Carme Bach està per aquí connectada i, de fet, Nacho ha fet en algun moment referència a la seva recerca sobre WhatsApp i serà precisament sobre això que tractarà el seu seminari. Per tant, tots convidats el 28 de març a la propera sessió. Gràcies de nou a Nacho i també a tots.